Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. Vull ensenyar-vos molt ràpidament una de les peces que em va arribar a l'últim paquet provenent del Japó. Sí, aquest vídeo que no ha vist quasi ningú. És aquesta màscara del príncep del planeta Múscul, en Kinnikuman, o com el coneixem aquí, en Musculman. L'univers i del món sencer, el més fort de tots i bon Jan també. Tu contra els dolents sempre a punt de lluitar, per salvar el món ningú no et pot guanyar. Aquesta peça és part d'una col·lecció de gachapons, aquestes màquines expandadores que tots coneixem amb càpsules plenes de joguines i col·leccionables. Pel que he pogut esbrinar, són 5 les peces col·leccionables. A més de la màscara de Musculman, tenim la màscara d'en Robin de les Estrelles, el cinturó de campió, les urpes d'en Warsman i la banya d'en Bufal. A veure si algun dia les puc aconseguir totes. Aquesta petita màscara no només és un gran afegit a la meva petita col·lecció, sinó que també és un tros de nostàlgia com a fan de Musculman. I així de ràpid ha sigut aquest vídeo. Gràcies per arribar fins aquí, comenteu si teniu o què us semblen aquests gachapons i doneu-li al m'agrada, que tampoc esteu tanta estona per fer-ho. Fins la propera, adeu! Hola.